Com dèiem, el representant dels treballadors i la direcció de Mahle han arribat a un principi d'acord per rescindir la relació laboral de la plantilla. Un acord que va arribar ahir de matinada després d'una jornada maratoniana de negociacions. Avui les dues parts estan tancant els serrells d'una proposta que haurà de ser ratificada per l'Assemblea de Treballadors. El principi d'acord entre treballadors i l'empresa Mahle va arribar ahir a 2:15 de la matinada. 15 hores de reunions a la seu d'inspecció del treball, que van servir per tancar un acord global d'indemnitzacions de 37 milions d'euros. Finalment vam arribar a un consens global de taxar doncs, les indemnitzacions. No parlem aquí de ni si hi haurà reindustrialització ni si no. Només parlem de les indemnitzacions pures i dures, que estarien al voltant dels 37 milions d'euros. Al llarg del dia d'avui, les dues parts estan treballant en la redacció de l'acord i definir quines indemnitzacions pertoquen a cada grup de persones per edat i per antiguitat. En global estan per sobre de les indemnitzacions que pertocarien per un acomiadament improcedent. Sí, sí, a nivell general doncs intentarem això, que tothom estigui per sobre de l'improcedent. I, bueno, i a veure què és que la proposta definitiva doncs, que ja fem avui amb números. I aquest principi d'acord doncs, l'haurem de portar a una assemblea que quan toqui, si no és demà, serà dilluns, i si no quan sigui, quan la gent tingui tothom les condicions i hagin pogut preguntar i hagin pogut d'això i decidir entre tots i totes. La plantilla de Mahle Vilanova és de 345 treballadors i amb una casuística molt diferent pel que fa a les edats i els anys treballats. La previsió és que l'acord pugui facilitar una jubilació per sobre dels 55 anys. El comitè insisteix en la importància de treballar en un pla que permeti la reindustrialització de la factoria. Però ja no per nosaltres, potser, o per la gent més gran que tinguem allà, no? Sinó, primer, per la gent jove que tenim, bueno, que es pogués, si poguéssim trobar alguna empresa que ocupés la nau de baix i pogués reconduir aquests 100, 150, 200 persones que les poden ocupar ben bé perquè hi eren treballant allà, i a més per la nostra comarca també, perquè clar, que tanqui Mahle, molt bé, ha tancat, indemnitzaran més o menys, estarem més contents o no estarem tan contents a la plantilla, la gent marxarà, però ha tancat una indústria a Vilanova. I això tampoc ho hem d'oblidar.